Diumenge de Loteria de Nadal, hem de dir que ha estat una grossa molt matinera, ha estat la segona, de fet, més matinera de la història del sorteig. El 26.590, aquí el veurem, ha sortit als 8 minuts de començar a cantar els premis, a les 9 i de 9 minuts. La grossa reparteix 4 milions d'euros a la sèrie i 400.000 euros si en teniu un dècim, 324.000 euros després d'impostos. Ha estat un premi molt repartit, que ha anat sobretot cap a Salou, a Tarragona, i que ha consignat més de la meitat de les sèries a diferents punts d'Alacant. Aquí, a les Illes Balears, concretament a Eivissa, l'Associació d'Eivissa i Formentera contra el Càncer ha venut 1.700 dècim del número 39.590, que té la terminació de la grossa. 590, 26.590 és la grossa d'enguany. Deixa, en total, amb aquesta terminació, 204.000 euros. Si miram, el segon premi ha sortit sobre les 11:30 i ha estat per al número 10.989, amb 1.250.000 euros a la sèrie i 125.000 euros si en teniu un dècim. Un premi que tampoc no ha caigut aquí a les Illes Balears i s'ha venut sobretot a Madrid. Si mirem el tercer premi, ha estat per un número d'aquells no gaire vistosos, un número feo, un dels més baixos, a més, de la història. És el 750, amb 500.000 euros a la sèrie i 50.000 per dècim. Ha caigut sobretot a Almuñécar, a Granada, i a Ripoll, a Girona. Pel que fa, els dos quarts premis han estat dotats amb 200.000 euros, aquí els tenim, 20.000 euros cada dècim. Cap d'ells s'han venut aquí a les Illes, són el 41.710 i el 49.797 que s'han venut a Madrid, a Barcelona, a Cullera, a València, a Màlaga, a Cádiz, a La Corunya, per exemple. L'altre quart premi ha estat, com dèiem, el 49.797, que ha anat cap a Catalunya, Barcelona i Tortosa. Si parlem ara de cinquens premis, d'aquests que n'hi ha tants, l'assumpte canvia per a les Illes Balears perquè s'han venut aquí tres cinquens premis dotats amb 60.000 euros la sèrie i 6.000 euros cada dècim. A Eivissa ha estat la ciutat que més doblers ha repartit enguany a la Loteria de Nadal, ja que amb el número 6.293, aquest que tenim aquí dalt, ha deixat 1.140.000 euros a l'administració de Pere Francesc, que n'ha venut ni més ni manco que 190 dècim d'aquest 6.293. Aquest número també s'ha venut a Mallorca, ha estat a l'administració del carrer d'Antoni Frontera de Palma, això està al costat de la plaça de l'Obelisc, la plaça del Cardenal Reig, i també a la Illa d'Eivissa ha hagut més premis, a tres punts diferents s'ha venut el 81.610, el dècim que tenim allà, ha estat premiat, com dèiem, a Eivissa, el 66.212, aquest ha estat premiat a Manacor, al carrer d'en Bosch, i el 74.770 s'ha venut, aquest que tenim aquí, s'ha venut a Consell.